Club 21 a Ràdio 4. Moltes vegades no sabem el què mengem, no sabem el què ens posem a la boca, no sabem, no tenim consciència alimentària, eh? Per dir-ho clarament, des de l'any 2002 aquests, aquests hàndicaps d'aquest país s'estan resolent gràcies a una iniciativa que en aquella època era pionera i era absolutament allò gairebé visionària i que cada dia es va demostrant que té més sentit. L'empresa, la marca és Veritas, des del 2002 tenen supermercats d'alimentació ecològica amb certificació ecològica de cadascun dels seus productes. Ja són 40 supermercats, botiga online i dintre de 4 dies 50 botigues. El creixement és orgànic com no podria ser d'una altra manera. I ens fa il·lusió tenir aquí el, el fundador d'aquesta fantàstica història i director general, el Silvio Elias, i també a la Eva Villamayó, directora de màrqueting de Veritas. Benvinguts els dos, un plaer. Bon vespre. Bon vespre. Escolteu, uh, hi ha moltes menes d'endolcir un postre, d'endolcir un cafè, d'endolcir qualsevol producte que, que ens posem a la boca, gastronòmic, no? Hi ha coses que diuen que són terriblement dolentes, etc. El, el, sucre refinat, aquest blanc, és, és terrible, gairebé és un verí. Uh, I vosaltres ara des de Veritas esteu apostant molt per un producte, avui parlem de producte concret, un producte que em fa molta gràcia, que és el xarop d'Atzabara. El xarop d'Atzabara, per tant, un producte molt natural, que té unes característiques fantàstiques i que té un, té una, té un, té un sabor boníssim, no? Eva, com va això? Com us ho veu inventar, això? D'on surt això, no? Mira, jo et començo, si em permets, amb una anècdota. Amb un programa que vam fer, vam convidar una mare i vam preguntar-li per què consumia xarop d'Atzabara i ens va dir que el seu nano necessita sucre o necessitava sucre. Què passa? Que el sucre li feia una pujada, Clar. el nano estava content, activat, est però després La baixada. baixa. I ens va explicar que des de que li donava xarop de Zavara mantenia un estat d'ànim molt positiu, sense ni la pujada ni la baixada. Més estable, potser? Absolutament. I a més, el nano estava encantat de la vida, perquè aquell sabor dolç que necessita el sucre uh -huh. el té absolutament. Llavors és clar. un producte que així d'entrada una de les virtuts és doble capacitat d'endolcir, sí. la meitat d'aportació calòrica. Uh -huh. I una cosa importantíssima, i és que no altera el sabor de tots els altres productes on tu pots posar el xarop de cebara. El teniu, no sé si amb pastilletes, amb líquid o amb suc, amb, amb, amb pols, amb diverses coses? Com ho teniu? Com, com ho trobem, això, allà? Ja? Ah, fonamentalment és un envàs tipus mel. Tipu a, mel. Sí, tipus el podem dur amb dosificador i que el puc eh, fer servir amb la quantitat i amb la mesura que jo pugui triar. És molt fàcil, és molt senzill de fer servir. El que l'Eva estava dient d'aquesta pujada de la baixada sí. és el que es coneix tècnicament per la gent que, que, que... com a càrrega glicèmica, mm -hmm. vale? que és la, la velocitat combinada amb la quantitat amb la que entra el sucre a la sang. Clar. Llavors, si nosaltres aconseguim que això sigui molt més lent, es produeixen aquests, alts i baixos eh, amb, la, amb el sucre, que és fonamental. I a més, és que no hem de renunciar al dolç, perquè clar, ens agrada el dolç. És que és i molt i important. Passa no? Passa que hem d'obtenir fons de so, molt més saludables. Clar, per tant, és com una mel, és com, una, és com un xarop, mm -hmm. per això es diu xarop, i per tant no és pols ni és, ni és uh, pastilletes. Hi ha, hi ha altres formats. També... I una de les coses que ens va demanar també, eh, a títol d'anècdota, una de les coses quan el vam començar a comercialitzar, immediatament els nostres clients ens demanaven un format que els permetés portar el xarop de Zabar al bolso. bolso perquè Clar. la propietat aquesta de no alterar el sabor dels aliments permet que el puguis posar-lo amb un te, amb un cafè, amb un croissant, mil coses. Clar. I a poc a poc també s'està utilitzant per fer pastissos o per fer um, altre tipus de productes. Sí, sí, de productes. panellets, per, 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 per panellets, el torró ara quan arribi el torró, etc. No? Has d'aprendre a treballar-ho perquè Clar. normalment es presenta amb aquest format més líquid i has d'aprendre a treballar i a dimensionar-ho perquè la capacitat d'endolcir és molt gran però és una alternativa al sucre fantàstica i molt i molt saludable. I d'on ve això, nois? D'on ve això de l'atzabara, del, del xarop d'atzabara, culturalment, diguéssim? Sí, és un producte que nosaltres obtenim de Mèxic. Això ve d'una planta que és com un cactus, sí. que en castellà es diu agave. Eh, sí. ho dic perquè era el nom sí. en català sí. i s'obté d'allà, sí. és, és un procés molt natural d'extracció d'aquesta sàvia interna que té aquesta planta i que es converteix en aquest producte meravellós Hi havia un llibre molt maco del Pere Caldés de gran escriptor que va estar a Mèxic exiliat molts anys, que es deia L'ombra de la Zavara pues Per tant, territori llatinoamericà, Mèxic i aquest és l'origen de tot plegat Escolteu, fantàstic, Eva Villa Mayor, directora de màrqueting de Veritat Sílvia Olies, fundador i director general Un plaer, fins la setmana que ve Gracias. Gracias.